La construcció de la farmàcia dins de l'edifici data de finals del segle XVII. És de planta rectangular i hi ha dues dependències separades. La farmàcia i darrere una porta al laboratori o rebotiga. La farmàcia està coberta per una volta decorada amb pintures romàntiques que daten del segle XIX, que mostren com unes donzelles amb llargues cabelleres recullen fruits i plantes medicinals. A les parets est i oest trobem uns armaris i prestatges de fusta policromada, pensats per a col·locar-hi gerres i flascons per a medicaments. Darrere el taulell de recepció hi ha un moble tancat amb portelles de vidre, l'anomenat cordialer, de doble batent, que conté una sèrie de més de 80 potets de vidre bufat, amb les substàncies més preciades per l'apotecari. Corona aquest armari un escut de Girona i una panòplia, amb les espàtules per manipular el contingut dels pots farmacèutics. La col·lecció de pots de ceràmica que es mostren en els armaris de la farmàcia és extraordinària. La seva qualitat la situa entre les més importants de Catalunya. Uns 362 pots entre gerres i alberols. Les mides oscil·len entre els 27 i els 12 centímetres i la majoria són d'influència francesa. Els colors predominants de tota la col·lecció són el blanc i el blau i tenen el coll ornat amb la punta Berain, l'estil ceràmic decoratiu d'origen francès, i el cos amb motius anomenats de julivert. El nom del fàrmac està escrit en llatí, horitzontalment i dins unes franges. Els pots solien tenir la boca ampla perquè contenien substàncies sòlides i lliscants, com ungüents, medicaments, herbes seques, que podien ser conservades en aquest tipus de recipients. Les substàncies que hi guardaven anaven des de les llavors, arrels, mel, flors, minerals, sals, fins a espigues o escorces, i segons la tipologia, ungüents, opiates o extrets, que es guardaven o bé en un pot petit o bé en un de més gros, sempre segons la consistència de la substància. Pel que fa a l'origen de la producció d'aquests pots, encara no és prou clara. Hi ha estudis que la situen a València o a la Bisbal d'Empordà, encara que certs estudiosos tendeixen a situar aquesta producció a Girona mateix. D'altra banda, també s'hi troben materials no ceràmics. Destaquen els 86 pots de vidre bufat del cordialer, que hem esmentat abans, les caixes de fusta d'armaris decorades i més de 200 llibres, alguns del segle XVIII, dedicats a la ciència farmacèutica, la química i la botànica. I ja per acabar, els morters. N'hi ha 5 de bronze i un de ferro, de 50 centímetres d'alçada i 100 quilos de pes, que conté una inscripció: So de l'Hospital Santa Catalina Verge i Màrtir 1847, i està ricament decorat, tant la superfície com la mà, que és en forma d'animal. Tot aquest patrimoni descrit és inherent al valor que conté aquesta farmàcia per si mateixa. La farmàcia de Santa Caterina és dels pocs exemples de farmàcia hospitalària històrica conservats, a més del fet de preservar el seu context original, un valor que la diferencia de molts altres exemples de farmàcies avui convertides en museu. Entrem a la segona sala de la farmàcia, la rebotiga, on hi ha un audiovisual i una taula interactiva on podrem veure quines eren les funcions i tasques dels farmacèutics de l'Hospital Santa Caterina. Un cop acabades les activitats, podem seguir la guia sortint al pati de les Magnòlies. El creuem i ens dirigim a l'Auditori Josep Irla, situat al fons del passadís per on havíem entrat a la sala Carla Rahola, i prement el botó de Següent o seleccionant el punt 6, Auditori, del menú de la videoaudioguia.